Benvinguts en un nou dia on veurem la història de Radiador Springs. Veurem com es va recrear. Anem al gra i veiem qui és el creador. Aquí estem per al desert, quan aquí hi ha un cotxe que es diu Stanley, que anava caminant, que anava, més ben dit, conduint per la terra i sense voler va i es troba en Mate. I el Mate li va dir: Stanley, per què no fas aquí un poble que es digui Radiador Springs? I l'Stanley va contestar: sí, m'encantaria, Mate. I llavors l'Stanley va començar a fer salts d'alegria i fins que el Mate es va marxar, l'Stanley va decidir posar una carretera. Posar aquí la primera carretera, s'hi va posar a sobre, va posar dos altres, una altra carretera aquí, llavors en va posar una altra aquí, llavors una altra per aquí, i ja tenia una via recta. Ara li faltava la zona d'entrada i la zona de sortida. Va posar això aquí, intentar enganxar això aquí, i que l'altre se li mogués i pamba! Ja ho té. L'Stanley va estar molt content quan va veure això i llavors va decidir instal·lar-hi una gasolinera per als que hi venien. I llavors, en aquell mateix moment, va venir un cotxe que es deia Flora i es va quedar amb la cafeteria que veiem aquí. Es va tirar i es va posar aquí per començar a treballar. I llavors va venir un altre cotxe, va venir en Rojo, el bomber. En Rojo, el bomber. Llavors, un altre cop, va tornar el Mate, l'amic de l'Stanley, va tornar per l'entrada i es va posar aquí. Llavors va venir a l'Shelby, aquí, que es va posar aquí. Llavors també va venir en Hudson Hornet, l'Stanley que es va col·locar aquí amb el xèrif. L'Stanley va decidir fer aquí la casa de les rodes, la muntanya de rodes. I el va dissenyar a molt de temps i finalment el va tenir. I llavors van venir dos amiguets que un es deia Luigi i l'altre Dido. I es van quedar amb la casa i li van posar Luigi's Casa de Llataire. I el Dido es va posar aquí i el Luigi es va instal·lar dintre de la casa. I llavors va construir un altre edifici aquí al costat. Va voler construir aquí un altre edifici i just a la fusta va venir en Ramon, que va agradar la idea aquesta de fer una caseta aquí de la pintura. Li va encantar molt aquesta idea. I es va col·locar aquí encantat. Ui! Es va col·locar aquí encantat. I llavors, al cap d'un temps, va venir la furgoneta Fillmore. Al cap d'un altre temps també va venir Sargent, el cotxe civil. I tots van estar tan encantats que el Sargent fins i tot es va posar allà, a la cafeteria. I tota aquesta és la història de Radiador Springs. Però un dia tan tranquil com un dia solejat, més bé un dia a la nit, per aquesta honorable ciutat va venir un cotxe que es deia Rayo McQueen. McQueen. I va arribar i es pensava que això d'aquí seria l'autopista i va veure que no. Llavors es va despistar i es va bolcar.
i el van tornar a posar i en Ramon li va posar a la seva casa de body art i finalment quan el va tenir pintat el rei McQueen se'n va anar a la casa del Luigi. I en Luigi i en Dido van estar encantats de tenir un client des que feia anys, com a mínim 2 anys que no tenien a ningú. Van estar encantats de que en rei vingués. I el van canviar de Robert Sánchez i ja està. I aquí s'acaba el vídeo.